Diverses coses. La primera des de l'àmbit més personal, i jo la veritat, a l'entrar avui aquí a la sala m'he trobat amb molts amics, per dir-ho així, que em fa feliç retrobar-nos, però sobretot m'ha fet especialment feliç veure aquí el Miquel, amb la qual cosa crec que ja és un bon tret de sortida el fet de poder tenir-lo aquí a la seva presentació i, òbviament, en el partit de dissabte. No es pot tenir una fundació contra el càncer, no es pot ser partícip si en primera persona no ets un lluitador com és el Miquel, per si mateix i per la resta. Tot un exemple i que com a ciutat t'agraïm. I en el sentit que aquest cap de setmana, per exemple, tenim aquest partit, però també tenim en l'àmbit del futbol, per exemple, es jugarà un triangular a Sistrells de futbol femení per també recaptar fons per una altra malaltia dels nostres temps com és la ELA. O sigui que es donen tots els ingredients a la nostra ciutat, en aquesta ciutat, com deia, que cuida, que investiga, que és saludable i que és solidària, es donen tots aquests ingredients en aquest cap de setmana i dia rere dia per tal de tenir aquest orgull de ciutat, que som una ciutat solidària i que mira per nosaltres mateixos i sobretot per les persones que pitjor ho passen. Res més.